jo soc la Mercè. I ara us prepararem l'amanida titulada Cistelleta de parmesà amb amanida de pera. Per fer aquesta amanida, primer de tot, hem de fabricar un cistellet. I aquest cistellet el fabriquem amb formatge parmesà ratllat d'aquell tant de pols. Necessitarem una paella antiadherent que estigui ben calenta i dins de la qual hi posarem la quantitat de formatge parmesà indicada que cobreixi tota la superfície. Quan el tinguem tot escampat, hem d'esperar que el formatge es comenci a fondre i comenci a ajuntar-se tot ell, i quan veiem que a les vores del voltant de la paella el formatge es comença com a torrar, és l'hora de girar-lo, o bé amb una forquilla, amb una espàtula de fusta, talment com si fos una crep. El girem, esperem que es faci de l'altra banda i ja el tindrem a punt per fabricar el cistellet. Ens hem d'ajudar d'un bol, tipus aquest, o depèn de la mida que vulguem fer el cistellet, i quan tinguem la crep de parmesà feta, l'abocarem aquí i amb la mateixa calentor es fondrà cap baix, agafant aquesta forma, llavors el girarem i ja tindrem fabricat el cistellet. Aquest cistellet va ple d'una amanida feta amb ruca o rúcula. Anys enrere els camps, i ara també, estan plens de ruca, que és aquesta herba, que ara per influència de la cuina italiana se'n diu més rúcula, com si quedés més fi, però és la ruca de tota la vida, altrament dit, herba dels conills. En aquest cas, no pelarem la pera perquè doni més color a l'amanida. A la vegada prepararem l'amaniment, que consistirà en una vinagreta de mostassa. Hem d'afegir a l'oli d'oliva una mica de mostassa, d'aquesta de granet, perquè doni més color, més vistositat. Ja tenim la vinagreta feta i a la mateixa amanida, barrejat amb la ruca, hi afegirem uns trossets de nou. També hi podríem afegir panses per donar un toc dolç. En aquesta amanida es combina el cruixent que últimament ens agrada tant de trobar, però no ja com a ingredient barrejat en l'amanida, sinó com a continent, no? Com a... Sí, ara ja es pot treure. Així. Què cremes? No. A veure, amb dos bols ens hem ajudat per fer-li agafar bé la forma. Ho girem i quan s'asseca queda la forma del cistell. Aquest ens ha sortit una mica així, però això també va bé que ho sapigueu, perquè el primer sempre queda com a malament. Ara ja tindríem la paella preparada per començar a fer la producció i que ens quedessin tots perfectes, però avui no disposem de prou temps. Bé, això és tot. Sí, així, aquestes. L'amaniment el podem fer en aquest moment de servir o bé haver-ho barrejat abans en un bol a part, però sempre omplir el cistell a l'últim moment perquè no se'ns estovi.
Sí. Aquesta amanida ja està acabada.